L'ocupació il·legal de la cova de Punta Galera a Sant Antoni de Portmany ha provocat ja centenars de denúncies per part dels veïnats per l'estat de brutícia d'aquest indret. Fa 2 anys i mig que un ex-discjòquei, Xec, viu en aquesta zona. L'Ajuntament posarà el cas en mans de serveis socials. N'Àlex té 48 anys i és de la República Txeca. Afirma que en fa 2 i mig que viu a la cova de Punta Galera, de difícil accés. Compte que va venir a Eivissa de viatge per primera volta fa una 20ena d'anys. Segons sembla, el seu país natal era un discjòquei de renom. Quan va deixar el món de la producció musical, va cercar feina en altres sectors. Però el 2013 va decidir trencar amb el sistema. Muchos años que trabajar como popstar en música electrónica, piano, producción, management, todas estas cosas. Explica també que no demana sous a ningú i que viu d'allò que li dona la gent a la qual ofereix sucs, tés, creps o fruites, i que també fa classes de ioga i tirades de tarot. Yo es feliz en este momento. Yo no vivir mañana, yo no vivir ayer, hoy. Des del consistori de Sant Antoni ens expliquen que posaran els fets en mans de serveis socials i que la policia local s'encarregarà de netejar la zona. La policia identificaria la persona, emitiria la correspondiente denuncia, iríamos acompañados de servicios sociales para prestarle la ayuda que quiera que necesite y procederá a la limpieza de la zona. Una ocupació de la costa que també ha estat denunciada per centenars de veïns a les xarxes socials.